Treballar. Per què treballar? No vens a Sant Anyol? No, ara no. Potser més tard pujo. Doncs fins després. Va, home, digues què et passa. Què vols? Em deixes l'altre barret? Barret quin? Un de vell, qualsevol. Estàs com un llum. Obriu bé els ulls, estimats germans. Mireu bé al vostre voltant. Aquestes terres que abans eren refugi de sants bisbes, de monjos, de penitents, què són ara? Un catau d'escurçons, de lladres i assassins. I sabeu per què tota aquesta gentussa ferotge, abominable, ha triat la nostra terra? No tan sols perquè aquí la naturalesa els proporciona bons amagatalls. No tan sols perquè amb una gambada poden travessar la frontera i evadir-se així de la justícia. No, no és només per això. És perquè aquí troben l'ajut que necessiten. Gent de la seva mena que els amaga o que fins i tot hi col·labora davant la passivitat, la indiferència i la covardia dels altres. La vostra covardia, germans. Tan criminal com els seus propis actes delictius. Vosaltres sí, que feu vostre aquell miserable refrany que diu: la carn que no has de tastar, deixa-la cremar. I sou testimonis. Ara entenc per què van cremar-li les cames. Què volia, que les fotessin estofades? Vosaltres, a nit, van entrar a la casa de Déu i van turmentar aquest pobre ministre. Però no són pas les meves penes que em fan parlar-vos així. El que més em revolta és la impunitat amb què actuen aquests delinqüents. I que ningú no s'enganyi. Aquesta carronya no actua pas com fer-ho alguns de vosaltres en la nostra recent guerra, moguda per un ideal sagrat. Alguns, sí, foren combatents de Déu. Però ara no som més que sicaris del diable! Però què fas, boig? No tens respecte a la creu? Enfila dret cap a l'església. No et fa vergonya? De què rius, botorut? Vine cap aquí. Vine cap aquí. Riu, riu. Sóc passat pel morir a buscar-te. Una altra vegada avises o matines més. Caram, que elegant. Sembles pas tu. Va, dóna'm carta. Carta, i a mi. Carta per aquí. Té. A Sants i a Minyons? Merci, Polió. A reveure. Qui és aquest? Un francès de la colla. Un bunyol? No. I tu, vols veure alguna cosa? Ara sóc jo qui convida. Refrescos de poma. Dos refrescos d'aquells. Molt bé, nano. És el rei de copes. Meu, meu. Ei, no agafis aquest, és aquest, aquest. Mira, se t'ho allà. Vinga,
Vinga, va, què espereu per començar? Després del sermó del mossèn, qualsevol cosa. No sembla pas que la gent estigui per massa variadures. Ara, si vols provar tu mateix, ja t'ho trobaràs. Ja t'ho trobaràs. Vosaltres toqueu, i ja veureu. Les noies de Roca Bruna totes van a pixar al riu i les de Vegeta es queixen que l'aigua es torna en lliciu. La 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 la. Au, vinga! Som-hi! A ballar! Corranda de manera! Us la sabeu, no? Sí, sí, sí. Vinga, músics, la corranda! Les noies de la manera són poques, però ballen bé. Tenen la panxa arrugada com la manxa del ferrer. La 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 la. Corrandes en són corrandes, corrandes en són cançons, que no hi ha millor barreja que minyones amb minyons. Ho heu vist com la gent està contenta? Ara foteu-li una cosa ben moguda. Quin ball més alegre, eh? Pot cansar massa de ballar. Ballem, preciosa. De fotre amb mami, eh? Perquè ets massa maco. M'hauré d'espavilar, que gavatxos com un os. Però se'n recordarà de mi. Estigues quiet, que va de merda! No et moguis! Comences a saber qui sóc, ara? Aixeca els braços o apreto més fort! Deixa'm! Deixa'm! Apreu! Ja n'hi ha prou. Si voleu festes, tingueu-les en pau. I aquesta boina, vas de carnestoltes? Que no ho saps, que la guerra s'ha acabat? Vinga, toqueu! Ho mana un castellà renegat. Aquí no ha passat res. Bon dia, Albert. Bon dia. Me'l dones un puret? No ets un pèl jove per fumar? Sóc un cadet, et sembla poc? Toni, si vols fumar, només has de fer que... esperar un parell d'anys. Però, oncle, si només volia veure que no fos tabac dels contrabandistes. M'han dit que treballes per ton germà.
I en afers no massa legals, m'imagino. Val més així que no pas acabar com alguns companys teus de la tropa carlina. Poc que us entenc. N'hi ha que, un cop acabada la guerra, s'han llançat a la muntanya. Troben a faltar l'olor de la pólvora. Jo ja em vaig quedar fart de pólvora, sergent. I el teu amic Ivo? En va tenir prou? No ho sé, tinc la impressió de que encara li atrau el perill. I aquests que són tan valents, de sobte els veus amb els trabucaires. Què voleu dir? Sempre ha estat un belluguet aquest Ivo. No es conforma pas amb poc. I últimament ningú sap bé a què es dedica. Ja els tenim aquí. A l'ocell. Que ningú s'esveri. Només volen emprenyar. Ens farem sentir. Obriu a la gent. Que puguin tornar a casa sense problemes. Toni, no et moguis d'aquí. Aquí estaràs a resguard, gateta. I ja em sé cuidar sola, per si no ho sabies. Ara mateix ho acabo de saber. Fins aviat. Per qui esperes? Com dius? Anem-se'n d'aquí. Molt bé, anem-se'n. Però les mans quietes. Aquest és un país molt estrany. Ara són els trabucaires que venen de la guerra carlina. Però abans eren els herois de la guerra del Vuit, com aquella farsa del Bruc. I abans encara. Vosaltres la balleu, la corranda? I tant. El que tenen les corrandes vostres és que són més divertides. I és que tenen cada codet. Coral, hem de parlar tu i jo. És important. Ja saps on sóc. Les portes del molí són obertes. És que voldria parlar amb tu a soles, no davant del teu pare. Aquesta és nova. I tu que em deies que me'l fies del teu amic? Sou l'un per l'altre. Jo no sóc pas com ell, Coral. Jo sóc capaç d'estimar els altres. I sobretot a tu. No ho dubto pas, Albert. Quan podem parlar? El dijous a la tarda acostumo a anar a la Solana a buscar herba. Doncs dijous? Només pot ser, a vegades no hi puc anar. Vinga, que et trago. Ara sí, eh? Què passa? No puc veure quan vull? Què, passem pel molí de la Frau a fer el toc? Vinga, anem. Tenen una garnatxa de collons. Aureli, obre! Qui sou? Sóc jo, l'Albert del Verdal. Endavant. Bona nit, Pep. Bona nit. Bona nit. Ai, parola, parola. Qui hi ha dalt? Amics, pugeu cap dalt. Hi ha menjar i beguda. Vosaltres mateixos sou a casa vostra. Albert, d'on surts amb aquesta cara de mussol? Per què no seus? Aquí hi ha un lloc.
Assegues. M'hi jugaria una orella que has estat seguint el rastre de la coral per aquests camins de Déu. Ah, morri. És dur estar enamorat, eh? Va, talla. Hi pot haver. Va, anem pel darrere. Ja ho saps, afortunat en el joc. Sembleu gallines quan se'ls hi acosta el gall. Barola, reparteix. Vinga, treu el 7,5. Hòstia. Em planto. Jo també. Em planto. Pago 7,5. Val com a resta? Collons! Has robat la custòdia de Sant Aniol? Diguem més aviat que l'hem enllevada. Té, la meitat de la meva resta. No, gràcies. No m'agrada que em perdonin la vida, Picolí. Nois, tenim visita. Salut i fortuna. Vens molt maco, avui. És un record de família. Bona nit a tots. I l'avi? Se n'ha anat al llit, però no pas sol. Millor, així podré seguir jugant. Perquè a l'avi no li plauen les conyes litúrgiques. Bona la feta avui a Sant Aniol. Tinc cada acudit al murri. I això que sembla que no s'aguanta els pets. Una brometa per acollonir la gent. Diu que cal mantenir els nois en forma. A més que, què cony? Nosaltres també tenim dret a celebrar la festa, no? Quan deixareu anar al notari? Quan la família fluixi la mosca. I això, que hi se trobarem nosaltres. Ahir mateix ens va ballar ben conill. Despulladet com un nen. I és que els notaris també tenen cor. Vinga, va, juguem o què? Encara vols guanyar més? I els vells de Ridals? Recoi quins riuecs devia fer l'àvia quan la socarrava. Ell sí, tant se call, devia cremar com una teia. Forem pas nosaltres. Van ser els de la colla de l'Escloper. L'altre dia ja li vaig dir. No sé pas què heu aconseguit amb aquesta animalada. Una bestiesa. Si només tenen el cap per posar-se barret. Ja ho diu l'avi. El que ens manca és un jove que els tingui ben posats. L'avi sembla que repapiegi de vegades. Un jove decidit. Un que sàpiga manar. I jo què hi foto? Vaig ser tinent a la guerra. No sé què més vol. Aquest torre collons. Aquí en tenim un, ben jove i ben maco. No el coneixeu, Albert del Verdal? Seria un bon quefa. El que passa és que ara el tenim una mica rupit, perquè sembla que li han donat carbassa. Vols callar d'una vegada? És que no dic la veritat? He dit que callis. Mireu-lo, ara treu el geni. A Sant Aniol ho tenies que fer, Picolí. Què penses que em va dir la coral mentre es ballava amb mi? Que no li fas per mussol i per cur? Demant, suposo. Tu sabràs per què ho diu, jo no m'invento res. Fill de puta! Deixeu-me que el mato!
Digues, què li vas fer a aquella puteta, eh? Però feina esta merda! Per què t'odia tant, eh? Deixeu-me, collons! Què collons passa aquí? Asseure-ho, us foto tots a fora! I a tu t'hi que duri. I tu deixa't de ganivets, que encara prendràs mal. Anem, Pep, que tots són fills de la mateixa mare. Tu, nano, no em busquis problemes. Fot el camp. Va escampar la boira. Sempre que veniu vosaltres hi ha d'haver gresca. No, si encara ens les tindrem tu i jo. L'has estat entre aquests dos gaiets de... Què? Com ha anat amb la coral? Tant t'importa. A mi? Ja saps el que penso de les dones. La millor vos fotrà al foc. Deixa-ho, Adela. Avui no s'ho puc. El teniu enamorat, saps? Espera, Albert, que t'escalfo el llit. Ja li ens heu parlat, a la mare? Que ha de voler dir-se tio, què? Com vos vulgueu. No trio gaire. No t'escapis. No t'escapis. No te'n perdiràs. Tu, a la feina. Controla de la mercaderia. Els francesos són uns murris. I si us aturen els trabucaires, els dius, en Rafel paga quan paga. Ell ja... Que no hi sents? Ah, ho fes via. Ull viu amb els gendarmes. Aquests cada dia fan més a la guait. Quantes nacres! Adéu! Què vols, tornar-me a provocar? Lo de nit va ser culpa meva, ho reconec. Em vaig fotre amb tu més del compte, i a més sense motiu, perquè la coral poc em va dir res de tu. No posis aquesta cara. No pas de trencar la nostra vella amistat per una ximpleria així. És per lo de la custòdia? Espera. Torna al mossèn i en paus. Només volia saber què passava, i ja ho veus, poc que passa res. Al mossèn li tornes tu. No en tens prou? Bé, doncs pega'm aquí, vinga. Si això t'ha de fer feliç, pega'm. O si et sembla millor, encaixem. La veritat és que et vas portar com un imbècil. Així m'agrada, Albert. Ara ja podré dormir tranquil. Arri, mula! I tu què collons mires? Va, dorm. Salut i fortuna!
la taula. Vaig. I on vas? M'esperen. No m'has explicat res dels gabatxos, què ha passat? Doncs com sempre, els hi vaig donar uns porets en absenta als gendarmes. Ah, ja m'enduia el teu barret. Pare. Me calen unes tòfones. Oh, ara tòfones. Pare, pare, espera. Deixa'm, dona. Tant s'hi val com l'altre. Per això mateix. Què has dit, tòfones? Sí. Fins ara. Adéu, adéu. Se't saluda, Picolí. Arribes a temps de sucar el melindro. Sembla que tu també hi eres convidat a la festa. Però me n'alegro d'haver sigut el primer, si he pogut tastar la part més gustosa del plat. No te'l creguis pas, Albert! Vol fer-te creure el que no és! Atura't, gorronyós. Amb quin dret fiques al morro les meves coses? Aparta't. Thank you.
La puta! T'ho juro, Albert, que te'n penediràs! Sí, del que me'n penediré serà de no haver acabat amb tu, fill de... I tu, xarnega de merda, t'arrossegaràs plorant! Vés-te'n d'aquí, mala bèstia! Fuig d'aquí! De genolls et demanaràs el que avui no has volgut, mala bruixa! Atreveix-te a tornar-se per bé! T'arrencaré les entranyes! Gateta! Avall més! Hi ha algú a l'altra banda del riu. Crostes, Manel, endavant. Vosaltres quiets, vigileu al darrere. És l'Ivo de Ribelles. Aquí, avi. Nerviós. L'haureu de vigilar que no es mogui. Ja us he dit que el que ara cal és repòs absolut. Pot quedar-se els dies, Damià, no? Ja pagareu que sigui. Tu no tens per què pagar, ni si. Tu i jo som amics, no? I l'Albert. No li remenéssiu pas l'embenat del pit. La cosa greu no són pas les ferides, sinó els ossos trencats. Coral. Digue'm. Li havies dit a l'Ivo que iries a la Solana. Ja t'ho he dit, Albert. Per què, Coral? Per què? Poc ho sé, Albert. Se'n diuen tantes de coses sense pensar. I jo estava dolguda amb tu, potser. No hauria pensat mai que pogués passar el que ha passat. Perdona'm, Albert. Ara, però, me n'alegro. Te n'alegres? T'he vist capaç de lluitar. Vas estar a punt de matar-lo. Ho vas fer per mi, oi?
Me'n vaig cap a casa, Albert. Cuida't. D'aquí uns dies passaré a buscar-te, sents? Va, anem, que ha de reposar. Ho sé molt bé. Com va, príncep? Perdoneu, aquesta vegada hi ha poca cosa, però em portaré més. És que en Rafael vigila. No t'hauran pas seguit, eh? Això? Aquesta mina de bony? No només em foten maldades. I com hi aneu allà dalt? Com? Doncs a saltironets. Avi! Ja ha tornat a escopir el porc d'en Pilot. Va, porta, fumem una miqueta a la seva salut. Perruco, què se'n diu de mi per allà baix? Tots et creuen mort. Els marits ho celebren, però les dones no gaire. Tu sabràs per què. Tocall, imbècil! Collons de notari, m'ataca els nervis. No sé pas com el podeu suportar. Si la família no paga, no sé què espereu per matar-lo. Va, juga. Què se'n sap de l'Albert? S'està refent el molí d'en Damià. Sembla ser que té xicota. La Coral, li diuen. Tu la deus conèixer, no? Mala bruixa cardada pel vent. No et facis massa el gínjol ara tu, Albert, sents? Però si estic com si res. Merci, Damià. M'has tractat com un pare. Oh, és que una mica ja ho soc. Si tot va bé... No veig per què no hi hauria d'anar. Coral, et vindré a veure. Ja saps on soc. Rafael? Merci per tot, Damià. A disposar. Adéu, adéu. Què se'n sap de l'Ivo? Res, és com si se l'haguessin passat la muntanya. Tant de bo s'hagi mort rebentat i se l'hagin fotut les bèsties de bosc. L'embarc el va arribar a parir. Vés en compte. Posa bé el peu. Amunt. Las chicas de roca bruna se van al río a mear y las de Beget se quejan que no se puede lavar. Si devuelves al notario, antes dilo a su mujer, pa' que saque del armario al teniente coronel. Menja, notari, menja, fins que t'afartis. Perquè quan et deixem anar, la teva doneta vegi que t'hem cuidat tal com cal. Mànibus date lilia plets. Deixa't de llatinòrums, que encara et prendran per boig. Esparvé, a veure si te'l guanyes el vi. Què pretens, Esparvé? Soscavar la moral dels meus homes? Per viure així, no val la pena prendre tant risc. Massa tard per tornar enrere. El notari? El deixeu per la meitat del que demanàveu, no? No en tenen més. Què hi vols fer? Doncs jo en conec un que pagaria per ell. Ho voleu veure? Deixeu-m'ho provar. A la meva manera, per això.
Si fossin uns altres temps, et giraria la cara. Doncs feu-ho. Roig, l'Ivo té 2 dies per tractar de que ens paguin el rescat complet. A veure com se les enginya. Vinga. No, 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 no. Passa, Catul. No, no, deixa'm estar, deixa'm estar. Ho engegarà tot a rodar. Haurem de canviar el lloc del rescat. I tot això vol dir temps. Si ens descuidem, se'ns fotrà sobre l'Argos. Això no, no, no! O sigui, que vos havíeu pagat la meitat del rescat i ara us reclama l'altra meitat. Jo només volia salvar el meu pobre marit. Quina culpa en té ell? Què els ha fet? Mireu, doncs, què heu aconseguit. Mare, calma't, sisplau. Vos què hauríeu fet? Deixar que el matessin? Amb això tenim ordres fermes. No negociar amb els segrestadors, i vos ho sabeu. La llei és clara. A qui paga rescat, pena de mort. Pena de mort. Ho voleu entendre o no? Sou vos qui no vol entendre. És inútil, mossèn Geroni. No ho vulgueu pas arreglar. Acompanyeu aquesta pobra dona. Consoleu-la. I limiteu-vos a complir amb la vostra obligació, que jo ja conec la meva. Ho sento, senyora, però de moment no puc fer res més que donar instruccions perquè aquesta despulla del seu marit se l'enterri com mana la llei. Toni, no els perdis de vista. Si es veuen amb algú, ho he de saber de seguida. Vinga. Una part del preu val només una part del seu marit. Si el voleu haver sencer, pagueu el que falta. I pagueu aviat si no el voleu anar rebent a trossets com aquest. L'avi. L'avi. Que jo sàpiga, l'avi no sap escriure. Ni el rostre tampoc. Què en penseu, sergent? Que hi ha algú que s'ha afegit a la lletregada? Algú que fa temps que no es veu ni en forat ni en finestra. L'esparver. I qui, si no? Collonot, esparver! Ei! Hey. Mataràs el cavall. No passis ànsia, Roig. Ell aprèn molt de pressa. Jo el cavall el vaig deixar fa temps. Per aquestes muntanyes no serveix per res. Tu cuida't a tu. Escoltes per bé. Ves amb compte que jo no em mamo pas el dit. De què collons xerres? Ets un bon element. I estic d'acord que et quedis amb nosaltres. Però en recorda-te'n. Quan l'avi ja no mani, el cafè seria jo. Ja ho he sentit mil vegades, que ell va ser comandant i tutinent, i jo només sergent quan la carlinada. Però la guerra s'ha acabat, amic meu. Pot tornar a començar, no ho oblidis. Per mi, com vulguis. M'han dit que ets molt llest amb aquestes joguinetes. Vols jugar? Què et sembla? A mi no m'agraden aquestes bromes. A mi sí. A mi m'agrada guanyar. Deixa les teues bravades, Esparver. No fora pas la primera vegada que perds.
té, la teva joguineta. Et podria fer falta si es presenta l'Albert. Aquell que et va bufar la coral. O és que ja no te'n recordes? Aquest nom. No repeteixis mai més aquest nom. Quin nom no he de repetir? El de l'Albert o el de la coral? Fill de puta. Albert! La navalla de l'Ivo. Escolteu-me bé. Es tracta de que tothom pagui un tribut, en pau i sense gresca. Ara anem a buscar la gent amb educació, com a senyors. Per començar, somrieu. Després, si cal, navalla. I en últim lloc, gatell i a fora. Que els morts no parlen. Entesos? Està molt bé. Ja era hora. Doncs som-hi. Va fer-la. Aquest Ivo és vostè. No m'espanteu a la dona i als nanos. Quieta. Quieta i camina. Vinga. Hilda! Deixeu-me, aquesta puta! Cabró! Lluïsa! Lluïsa! Enrere! Però si no... Vinga, enrere! Fora la paret! Però què voleu trobar? Vinga, contra la paret! Vinga, enrere! On són els quartos? Si no en tenim, de quartos. Ai, mare de Déu. Farruko. No teníeu quartos, eh? Si ella vol i vols hi estiguéssiu d'acord, aniríem a viure a ciutat. Si vols hi esteu d'acord. T'entenc, Albert. Aquesta terra s'ha fet un infern. Perdoneu-me, me'n vaig. Ja hem passat comptes amb la vostra mossa. Aquesta roba és massa maca per traginar. És que me'n vaig a Olot i allà hi tinc coses a fer. Alguna d'una altra, eh? Es fa el que es pot. Sort i tant de bo que no et topis amb els trabucaires, que sembla que ensumen el diner. Calla, calla. Què? S'és acabat el concili? Has quedat ja amb la coral? No. Ha passat tan lleugera que... Ara mateix te la faig venir. Ara em toca a mi. O sigui, que ton pare ja t'ha dit que... Mon pare no cal pas que em digui res a mi. Fem quatre passes? Una, dues, tres i quatre. Va bé, sí? No te'n fotis de mi, Coral, jo. Primer havia de parlar amb ell, perquè... I he pensat molt en això, saps? La veritat és que poc sé per on començar. Tu saps el que et vull dir, oi? És clar que sí que ho sé. Tu em vols dir que m'estimes? Doncs poc és tan difícil de dir. T'estimo. Tu m'estimes? He dit que és fàcil de dir.
Són temps difícils, aquests corals. Es diu que l'Ivo està amb els trabucaires, amb la colla de l'avi. Ha jurat que tard o d'hora es venjarà de mi. Me'n vull anar d'aquí, Coral, i vull que vinguis amb mi. Tens por de l'Ivo? Tu saps que no. Però no vull pas viure pendent de les seves amenaces. Vull viure tranquil. I tinc dret. I tenim dret. Doncs hi estàs d'acord? En què? A casar-me amb tu? Ja. A viure en una casa gran a ciutat, coneixent gent? Pla que m'agradaria. Però això no és un joc, Albert. No sé pas si serveixo per quedar-me tancada a casa, a cuidar els fills. Ets la dona de la meva vida. No diguis bestieses, ens coneixem molt poc. M'agrades molt. Tu també m'agrades. Michel, l'esmolet. Vine. Té armes de molla. Michel! Però si a França no són permeses. De debò? Com va, Michel? Bon dia. Tens armes de molla? De vacunant, tu saps que no em puc vendre. Vinga, home, que és el meu promès. Aleshores vols casar-te amb mi? Ho he dit per dar-li franquesa, però qui sap?